Make and Believe, 32 temps, ball de 4 parets amb un tac i també un final, és una coreografia de Leonard Hage. Comencem. Sways, 4 primers moviments. Sways, un cop de molt suau, que comencem amb aquest cas cap a l'esquerra. 1, 2, 3, 4. Fem en 5 i 6 un sailor amb el peu esquerre. Això és pas enrere, costat i costat. I 7 i 8 un altre sailor però amb el dret. Darrere, costat, costat. Afegim següents passos, drop davant, peu esquerra, tornem sobre el dret i fem un coaster step, peu esquerra, portant-lo darrere, darrere i darrere. Afegim un pas amb el peu dret endavant, un quart de volta a l'esquerra i un crossing shuffle per davant amb el peu dret, és a dir, pas, costat i pas. Fem fins aquí, sisplau. Sways, 4 primers moviments i 1, 2, 3, 4. 5 i 6 sailor, 7 i 8 sailor. 9, 10 rock recover, 11 i 12 coaster step i 13 i 14 girar. 15 i 16, crossing shuffle. 15 i 16. Continuem cap a la nostra esquerra, estem mirant en aquesta direcció. Fem pas, pas, per darrere amb el dret, i aquí fem un sincopat, peu esquerre al costat i creuem de seguida amb el dret i creuem. Pas i roc davant. Fem aquests moviments, sisplau. Hem fet els sways, 2, 3 i 4, 5 i 6 amb els sailors, 7 i 8 amb el sailor, 9, 10, 11 i 12, pas, quarta volta, 13 i 14, 15 i 16. Anem cap a l'esquerra, 17, 18 i 19, 20, 21, 22. Queda de la següent manera, després de filar rock, coaster, step, pas, quarta volta, crossing shuffle, pas per darrere i creuem, pas, roc, recuperem. Continuem amb els següents passos en diagonal, una mica cap a la dreta, fem un kick, ball cross, pel dret, kick i creuem amb l'esquerra, encara estem mirant en diagonal cap a aquesta banda, aleshores haurem de fer en 2 passos una volta sencera cap a la nostra dreta, movent-nos cap a la dreta. És un pas amb el peu dret, pas i un xa-xa amb el peu dret cap a la dreta. Tenint especial cura, moure el cos una mica cap a l'esquerra, donat que farem un roc darrere, amb el peu esquerre tornarem i per acabar el ball farem un kick, ball cross, igual que hem fet abans, però amb el peu esquerre. Kick i creuar. I ja estem a punt per començar de nou amb els sways. Fem-ho tot, sisplau. Sways, 1, 2, 3, 4, sailor, step, rock, recover, coaster, step, pas, girem, crossing, shuffle, pas per darrere i creuar per davant, pas, rock, davant, kick, ball, cross, pas, triple a la dreta, rock, anem, kick, ball, cross. Comencem. 1, 2, 3, 4, sailor, esquerra, sailor, dret, rock, tornem, coaster, step, girem cap a l'esquerra, per davant, 1 i 2, esquerra, per darrere i creuem, pas esquerra, esquerra,